algunes polítiques de precarització de les relacions laborals per generar més ocupació i tenim uns índexs d'atur que demostren que no han funcionat. En aquest camp de l'augment de la precarització, en aquests últims anys, hem vist també un creixement exponencial d'una nova figura que són els autònoms. Ara mateix ja comptem amb 2 milions d'autònoms amb una doble realitat. La realitat d'aquells autònoms que efectivament són autònoms i que es veuen pagats per una economia que no els és favorable, en aquest sentit, i per una legislació que no els és favorable, i també la creació massiva de falsos autònoms, és a dir, de persones que efectivament haurien de tenir una oferta laboral, però que per externalitzar costos des de les empreses el que es fa és convertir-los en falsos autònoms, que sobretot des de la reforma de 2013 de la tarifa plana del Partit Popular hem vist que hi ha hagut un creixement exponencial d'aquesta figura. En aquest sentit, nosaltres proposem mesures concretes pels autònoms i intentar solucionar el problema dels falsos autònoms. En el cas, per la figura concreta dels autònoms, que la quota es pagui en funció dels ingressos, que hi hagi una relació proporcional entre allò que s'ingressa i la quota efectiva que es du a terme, sempre i quan, a més, que aquesta quota només es pagui sempre i quan allò que s'ingressa estigui equiparat al salari mínim interprofessional. És a dir, alhora una llei de segona oportunitat que permeti als autònoms, també, no només als bancs i a les grans empreses, que permeti als autònoms poder reestructurar el seu deute o fer quites el seu deute per no pagar als treballadors i treballadores que estan dins de la figura d'autònoms, i que puguin tirar endavant malgrat la crisi els hagi estat especialment dura, flexibilitzar els terminis de pagament de l'IVA en el mateix sentit, i alhora una mesura que serveix tant pels autònoms com per les cooperatives com per les pimes. Entenem que en aquest espai es genera el 70% de l'ocupació del país. I és un espai que està especialment maltractat. A més, un espai que alhora pot rebre amenaces fortes per el tema del TTIP. El TTIP afecta bàsicament el teixit productiu verí del país, que és aquest 70%, afavoreix probablement les grans empreses, però no a les petites mitjanes i els autònoms. I aquest tema també ens preocupa molt, per això és una negativa rotunda del tema del TTIP, però alhora aquesta economia productiva necessita de poder tindre accés a crèdit que li permeti fer inversions. I per tant, aquí plantegem una doble mesura, que hi hagi avals públics pels autònoms i alhora la creació d'una banca pública que bàsicament seria a partir de l'ICO i dels bancs, posant entre comies, nacionalitzats, perquè no hi ha voluntat de nacionalitzar-los, sinó de salvar-los. Mare Nostrum, Banc, és aquí, hi ha un aparell que es pot utilitzar en aquest sentit, que permeti establir línies de crèdits específics per autònoms. I alhora també millorar el tema de les inspeccions per evitar que la figura d'autònoms es converteixi en una figura bàsicament per precaritzar encara més assalariats que ja no són assalariats, sinó que se'ls està externalitzant costos carrers. Aquestes són les mesures. I després també expressar, més enllà de les mesures, que ja en aquest equador de campanya, i per poder tirar endavant totes aquestes mesures, en realitat el que necessitem efectivament és fer fora el Partit Popular del govern i el que necessitem efectivament és construir un govern del canvi. Està com molt clar ja quines són les dues opcions, jo crec, és a dir, una opció, la continuïtat del Partit Popular en gran coalició, o una opció que és un govern del canvi. Nosaltres sempre hem apostat, ja ho he dit abans, perquè aquest govern del canvi fos compartit amb els socialistes. Però aquesta no és una aposta que de moment sigui clara per part del Partit Socialista. Nosaltres el que voldríem expressar amb això és que allà on nosaltres hem aconseguit liderar el canvi, l'aposta del Partit Socialista ha sigut clara pel canvi. És a dir, el cas de Catalunya això és claríssim. Tenim a Girona el pacte és en Convergència, a Lleida el Partit Socialista és amb Ciutadans, a Tarragona el Partit Popular, allà on es crea un pacte d'esquerres és a Barcelona. I alhora, quan veiem la campanya electoral, no estarà clar que això deu ser així, perquè el Partit Socialista tampoc no. Per tant, nosaltres afirmar que el que ens agradaria és que el Partit Socialista efectivament es definís, però que en la mesura que el Partit Socialista no ho està fent, som efectivament el vot més segur, més clar,
per aconseguir aquest govern, el canvi o el Partit Socialista. I ens agradaria que el Partit Socialista fos clar, crec que aquestes altures de la pel·lícula, de la campanya, de la història d'aquests últims mesos, jo crec que el que es demana és que ja està.